satisfactòria per tots nosaltres, no només per mi, sinó per tot l'equip. Aquí som 81 persones directament treballant i constantment estem treballant en el món de la cultura. Marc Martí és una empresa que és un exemple per totes. És una companyia que fa de la seva activitat i del seu sector no només una activitat econòmica, sinó també té aquesta mirada cap al món cultural, i això durant molts anys. No? La filosofia és aquesta, és tornar a la societat allò que la societat et dona. No? Des de la Fundació sempre hem pensat que un país culte és un país més ric, un país que realment té una capacitat major per avançar i per continuar mirant endavant.